ahora tiene la palabra la ilustre diputada Marta Moreta. Gràcies, president. Presidenta de l'Institut Català de les Dones. Miri, des del grup parlamentari socialista són molts temes relacionats amb les dones que ens preocupen i, malauradament, si ens fixem en totes les compareixences que hi ha hagut al llarg dels anys, sempre ha estat reiterat el tema de la violència masclista. Per tant, continuem tenint un problema que es va repetint contínuament i que, per tant, hi hem de continuar lluitant sense parar i amb totes les eines que tinguem. A mi m'agradaria demanar, perquè s'ha fet una explicació molt detallada de cap a on anirà, quines línies estratègiques es aniran treballant des de l'Institut Català de les Dones, però hi ha algunes qüestions que m'agradaria de preguntar-li. I una d'elles és relacionada també amb el tema de la violència masclista, tot el tema del Pla de Seguretat d'Atenció a les Víctimes, que aquest pla m'agradaria que es pogués concretar quines són les eines que s'utilitzaran amb aquelles persones que exerceixen la prostitució. Quins mecanismes treballarem per intentar pal·liar aquest fet. Ho dic precisament perquè recentment a Valls hi va haver una víctima de violència masclista d'una persona que presumptament exercia la prostitució i, per tant, és important començar a treballar aquest tema i a veure quines són les línies de treball que plantejarem. Seguint amb el tema de la violència masclista, m'agradaria que l'Institut Català de les Dones em pogués dir si donarà suport a la campanya de xarxa de municipis lliures de trata, que no n'ha fet referència i m'agradaria saber quina és l'opinió. I també quina és l'opinió de l'Institut Català de les Dones sobre el tema del reportatge que hi va haver fa unes poques setmanes a la Televisió Pública de Catalunya, TV3, que emetia un reportatge sobre la preregulació de la prostitució. I volíem denunciar l'ús partidista que s'ha fet d'aquest tema. I voldríem saber com s'actuarà sobre aquest aspecte. També ens agradaria saber, i ho ha apuntat molt poquet, tot el tema del pressupost de l'Institut Català de les Dones. Evidentment, suposo que en la conselleria ja estarà pensat un pressupost específic, com vostè ha dit, però voldríem saber si aquest pressupost augmentarà respecte als anys anteriors. També m'agradaria entrar en un aspecte que moltes vegades queda desapercebut i és el tema del programa de dones i esport. Entrem poc en aquest aspecte, malgrat sempre ha estat una de les eines, un dels temes de treball. Però és evident que tenim molts desequilibris en aquest espai. Tenim desequilibris perquè si ens mirem, per exemple, com es tracta en els mitjans de comunicació el tema de l'esport, és evident el que passa. Fa poques setmanes hi va haver un campionat d'Europa de hoquei femení. Campionat d'Europa, jo repeteixo, campionat d'Europa. No és un campionat d'una lligueta, sinó d'Europa, en què hi participaven tres equips catalans. Tots tres van arribar a quarts de final de la Copa d'Europa. I TV3 va fer una intervenció nefasta d'aquest esdeveniment. Tan nefast que la notícia de TV3 al migdia per dir que havia quedat campió d'Europa, que va ser un equip femení de Catalunya, va ser la 5a notícia que va treure, la 5a. Per darrere d'esports que donaven informació sobre lliga de futbol, de motos, de qualsevol altra cosa. Tot masculí. Finalment, a la 5a notícia algú va decidir que potser es podia parlar del Campionat d'Europa de hoquei. Evidentment, al vespre ni tan sols va sortir la notícia a TV3. Per tant, entenem que aquí no s'està fent una bona feina. En quant a altres temes que ens agradaria també intervenir, no sé com estic de temps perquè no ho he mirat.
M'agradaria saber també molt concretament com està el tema dels convenis de col·laboració amb l'autoritat judicial, el Ministeri Fiscal i també el Síndic de Greuges, que ja haurien d'haver entrat en funcionament els 6 mesos d'haver entrat a la llei d'igualtat i per tant no n'hi ha ni un de fet. De fet, a la Sindicatura de Comptes ja vaig fer aquesta pregunta i el síndic va dir que el govern encara no havia respirat sobre aquest tema i per tant voldria demanar, ara que tenim l'oportunitat de fer-ho, com està aquest aspecte, si em podria contestar. I ja per acabar i per ja no perdre el fil, em sembla que he acabat. Sí, ho deixaria aquí ja. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Moreta.